Hola, bon dia, em dic Cristina i estic cursant primer d'ESO. Us vull parlar del llibre de l'assassinat del professor de matemàtiques de l'autor Jordi Serra i Fabra. El tema del llibre tracta un professor que posa diferents problemes o proves a uns alumnes perquè puguin ser aprovats, però els problemes de matemàtiques no són fàcils i des d'allà han de trobar pistes per esbrinar qui ha assassinat el professor. Als tres alumnes anomenats Adela, Nicolau i Lluís no els hi dona molt bé les matemàtiques i per solucionar-ho el professor li dona una última oportunitat perquè puguin ser aprovats i per descobrir qui és l'assassí del professor. Durant el temps que li quedava per fer els 15 problemes se'ls complicava perquè alguns problemes eren bastant difícils o eren de pensar molt. Però finalment van poder descobrir qui era l'assassí. A l'arribar al lloc on havien de descobrir qui era, van veure que el professor no estava realment mort, sinó que era un petit truc perquè puguin fer els problemes bé. Finalment vull recomanar aquest llibre perquè és molt interessant, perquè té moltes aventures per descobrir i perquè m'ha impactat molt com el professor ha enganyat als alumnes perquè ha sigut d'una manera divertida.